Em dic Sebastián Zamorano, visc a Mataró, tinc 15 anys i practico un esport que es diu esquim, que seria una barreja entre el surf i l'skate. El nostre objectiu és arribar a la onada corrent per la sorra, pujant a la taula, deslliçar cap a la onada i tornar. Seria com el surf, però més a prop de la sorra i amb trucs. No és com els altres esports on només hi ha una tècnica possible que s'ha de perfeccionar, sinó aquí cadascú té el seu estil, o sigui, hi ha moltes maneres d'agafar la onada i de tot. O sigui que jo abans feia tenis taula, aquí, al Centre de Natació Mataró, i era molt important la tècnica, però aquí t'adones que tot és molt més lliure. El meu pare volia que comencés a fer aquest esport, me'l va ensenyar per YouTube i em va comprar una taula al Decathlon. Venim sols, no tenim cap entrenador, però sí que tenim amics amb més nivell. Per exemple, jo tinc un amic de Badalona que es diu Lluís, que és que des que vaig començar m'ha ensenyat el que seria la tècnica, l'esport, trucs per a millorar com a rider. He competit poc perquè hi ha poques competicions aquí. A lo que seria Catalunya i Espanya no es potencia molt aquest esport, és poc conegut. Si comparem amb el nivell d'altres països, com seria Mèxic, Brasil, Estats Units o Portugal, el nivell és bastant baix, però igual cada cop hi ha més nens que ho practiquen. No vas per clubs, cadascú va per lliure. Aquí a Catalunya i Espanya hi ha com un club que es diuen el Gorgonitas, que el porta Shane, que és la persona com que més t'ajuda quan comences en l'esport, però que no has de pagar res, són com un club d'amics i ja està. Durant l'hivern és quan més venim a la platja, perquè a l'hivern hi ha moltes més onades que a l'estiu. I llavors, jo com no practico cap altre esport, cada dia que hi ha onades, jo vaig al Damià Campeny i faig una jornada intensiva, a les 2:30 ja he acabat, tinc la tarda lliure per si hi ha onades o no. També faig skate per intentar millorar això, sobretot els trucs, i també perquè quan no hi ha onades trobo que la sensació és la mateixa en una rampa que en una onada. A la gent li agrada el futbol i s'entera dels partits, dels jugadors dels equips, doncs a mi m'agrada aquest esport i intento informar-me més.